Bueno, per nit, tothom. Bé, veig que esperàvem una miqueta, però al final deu pensar. Jo volia dir-vos que és molt agradable tornar a veure aquí cares amigues, en aquesta tercera edició de la Jampo, amb una... aquesta explosió de poesies que ja ens tenen acostumats. Sabeu que és una iniciativa d'anar fent produccions i també amb la col·laboració de Lluna Plena, de l'Associació Cultural de Gelaguer. Bé, dir que hi ha tota una part organitzativa, una feina d'organització, però que sabeu que ja no necessita gaire presentació això perquè realment la poesia aquí parla per si sola. Tota la gent, totes aquestes veus que ens acompanyen ara aquí són realment les protagonistes. I jo només volia dir que parlar una miqueta, no?, del que és la poesia.